Demà, al Parlament, s'obrirà un debat important per la nostra comunitat autònoma, per decidir com afrontar el present i el futur del turisme, l'activitat econòmica bàsica i principal a les nostres illes. Una reflexió necessària, com hem pogut observar durant la pandèmia. Volem manifestar el nostre suport i solidaritat amb els ciutadans d'Ucraïna, amb el seu govern legítim, i desitjam que es puguin iniciar totes les mesures de suport, ajuda i acolliment d'aquests ciutadans.